L'equip d'atenció primària de la Vall del Tenes ja coneix de primera mà les queixes que han arribat a l'Ajuntament sobre el funcionament d'alguns aspectes del CAP del Rieral. Consistori i responsables de salut es van reunir de forma telemàtica l'11 de febrer. Va ser, segons ha explicat la regidoria de Sanitat, una presa de contacte amb esperit constructiu per intentar desencallar algunes situacions. Un primer grup de queixes feien referència a la dificultat de contactar telefònicament amb el CAP i també utilitzant vies alternatives com la meva salut. I que a vegades, quan es podia parlar amb el CAP i et deia que et trucaria una infermera o algun responsable, doncs no es produïa la trucada. Un segon grup de queixes també feien referència al tracte i a la manera d'adreçar-se als usuaris, que a vegades no era del tot correcte. Un altre grup de queixes feien referència al servei, és a dir, la gent el que demana una certa estabilitat amb els horaris, apertures i tancaments, sobretot en l'especialitat de pediatria, que és la que ha tingut més modificacions. I ja l'últim grup feien coses més, casos més concrets i més específics de la gent, que tenien a veure amb coses de funcionament. Tot i haver sol·licitat el punt de vista de l'equip d'atenció primària del Vall del Tenes, el set informe no ha rebut resposta. Amb tot, no passa desapercebut l'augment de feina al CAP en 2 anys de pandèmia, la manca d'alguns especialistes o el protocol que demana que les visites se sol·licitin de forma digital, sense trucar a l'ambulatori. Dilluns, els 4 municipis de la Vall del Tenes tenen previst dur a terme una segona trobada telemàtica en una reunió de més abast amb responsables comarcals de CatSalut. En aquesta reunió s'hi exposaran situacions similars a les que Santa Eulàlia va expressar a la reunió telemàtica de l'11 de febrer.